perquè, bueno, no sé, els fa molta calor i tal, i... Era una suada, vaig pillar allí, nen. Mare meva, tio. Quina caloraca que fotia en aquell poble aquell dia. Bueno, xavals, el cas és que avui em venia a dir que realment fa uns dies també va passar una anècdota així curiosa. Va ser bastant bo perquè vam anar de festa a un poble d'esta banda de riu i no sé quin era ara, però la història és que estàvem amb los que anàvem allà a una festa d'estos pobles i com a que resulta que era una disco mòbil, no sé què. Ah, sí, era una festa de carnaval i la festa de carnaval sempre sol ser aquesta d'aquí. Bueno, realment està guai, sempre la porto i algun dia contaré el vlog de què va passar al febrer del 2016 de les festes. Però no sé, avui. El cas és que estàvem a la festa i estàvem a fora. Jo portava la faldilla aquesta. Va ser una tia supergran i diu... Me va dir algo així com... saps que és molt de fresc anar amb faldilla sense calces o sense bragues? Dios! Com se nota? Ja és primavera, Mare meva. Bueno, total, que la tia esta me va dir això, me va estirar la faldilla i em va dir això. I dius, flipes, no? No sé què estava fent, però estava tenint una conversa molt sèria amb no sé qui. I vaig tenir que sudar d'aquest fet. I també el fort va ser que després encara d'això va tornar la tia i va tornar a dir el mateix. Que portar faldilla sense calces de guarra, no sé què. I és que era una tia, saps allò que se'n diu com... Bueno, avui en dia tothom sap què vol dir una milf, no? Doncs era una milf. Però totalment, saps? Perquè era així, la tia supergran i estava a la festa. I bueno, doncs la milf aquesta va començar allí a... Bueno, no sé, se va posar molt simpàtica i va començar a xerrar amb mi i tal. Va començar a xerrar amb aquesta tia. No, va començar... És que, bueno, el que me va dir. La de cosa és que em va dir, mira... Bueno, començant que me diu que tenia 40 i pico anys. Que veia, saps? I resulta que anava de festa amb... Que dins de la festa tenia el fill. També tenia... No sé si em va dir que tenia el marit o el nòvio també. Però se la follava, tio, i que... I dius, però què conta estes parides la tia, saps? I res, anava a contar aquestes coses i no sé què més em va dir. Buah, sí, també me va dir la tia, no sé com, diu, tu et fas pajes? I diu, tu et fas... No, o palles. Tu et fas palles? I va dir alguna cosa així. I, bueno, no sé què va contestar, no recordo. Bueno, i la tia me diu... Em fa unes pajes. Que jo estava flipant perquè tot això m'ho dia allí a la festa. Vull dir, estàvem a fora de la festa, però me l'ha dit tot això la tia. I diu, Em fa unes pajes. I diu, no hi ha res millor que fer-se les pajes. És un mateix, no sé com va dir. I jo flipant perquè dius... Que fort, no? I anar dient la tia coses d'aquest calibre, que si no sé què, que si ui, no sap el que és. Jo, tu fer-ho amb mi, tu fessis amb mi, no sé, fliparies o així. I després me diu que hi havia el fill a la festa, que dius... No sé, va ser molt flipant. Ah, i no ho sé, però va ser... al nord, no sé quin poble era exactament, perquè va ser una temporada que vam anar a diversos pobles de per allí, no sé quin era. I... Bueno, esta és la història de la MILF, és un blog en català perquè, mira, i no paro de moquejar, tio, perquè tinc esta flor, tio, que avui és Sant Jordi, uau! I mira, com que la tenia, he fet aquí un destrozo. Ara aquí un pétalo rei. Drop that ass deep down low. I bueno, aquesta és la història. Aquest és un blog en català dedicat als subscribers catalans. Un detall per vosaltres. Ja de Sant Jordi. Se nota,
que siga primavera. Bueno, chavales. ¡Chao!